primer de tot, la benvinguda a tothom. Jo sóc la Roser, que treballo aquí al Centre d'Educació Ambiental de Can Coll, soc tècnica del Servei d'Ús Públic, Divulgació i Educació Ambiental i us acompanyaré al llarg d'aquesta jornada. Iré controlant la gent que parla, la gent que no parla, que tothom es porti bé i som-hi. Com heu pogut comprovar, els que no havíeu vingut mai, potser, Can Coll és una vella masia, vella i vella. És del segle XV, restaurada i transformada com a centre d'educació ambiental des de 1988. Cada dia de l'any, centenars d'alumnes ens acompanyen i venen a treballar sobre els valors naturals de la Serra de Collserola, naturals, patrimonials i socials. Avui mateix hi haurà 3 grups d'educació infantil que estaran treballant programes de granja i de bosc. Si els veieu, disfruteu-los. Us hem deixat tota la casa oberta. No tindrem gaires estones, però a l'hora d'esmorzar i a l'hora de dinar podeu visitar les exposicions fixes que hi ha. Una exposició a la primera planta que es diu El pas del temps a Collserola, una exposició sobre la vida rural a la planta baixa, una petita exposició sobre haikus, que tenim posada aquests dies, i unes exposicions que després ens explicaran els companys, la Teresa Canyelles i l'Alfons Raspall, que volen donar mostra de tots aquests anys d'investigació, però també de divulgació que s'ha fet aquí al Parc de Collserola. Després us ho explicarem. M'havia apuntat que, amb alegria, obrim portes i finestres pel bon desenvolupament d'aquestes jornades. Portes i finestres, sobretot també per la calor que tindrem, suposo. I ja donem pas a la presentació oficial de les jornades, que seran a càrrec d'en Xavier Paz, que és el vicepresident executiu del Consorci del Parc Natural de la Serra de Collserola i alcalde de Molins de Rei. I després intervindrà en Marc Vilaú, director general de Polítiques Ambientals i Medi Natural de la Generalitat de Catalunya i vicepresident del Consorci. Quan vulgueu. Doncs molt bon dia a tots i totes. La veritat és que fa molt de goig veure aquesta sala d'aquesta manera. Ara fa 2 setmanes ajuntàvem pràcticament a tots els cossos de protecció, de seguretat, bombers, ADFs, policies locals, Mossos d'Esquadra, proteccions civils, per explicar-nos el que seria el pla per protegir el nostre parc natural de Collserola al llarg d'aquest estiu, per saber com anava el model climàtic, per saber quines incidències climatològiques podíem tenir. Avui ho fem convocant aquestes jornades que fa, diríem, uns 10 anys que no es feien, o pràcticament 20 anys, les anteriors van ser el 1998. I escolteu, primer de tot deixeu-me fer un agraïment molt profund a tot el personal de la casa, comandant actualment pel gerent actual, el Raimon Roda. També saludo el gerent fins fa poc, Maria Martí, que està al fons també, i en extensió tot el personal de la casa. Jo crec que han fet un esforç ingent per convocar aquestes jornades, que sempre són importants. I deixeu-me posar de relleu, jo crec que en el món que vivim, després del que ens ha tocat viure en aquest mandat municipal, que no és poca cosa, jo crec que evidentment ningú ens ho hagués imaginat, és important que també trobem un espai de trobada, de pausa, de recerca, d'anàlisis, de mirar què és el que hem fet, de mirar què és el que necessitem fer, d'avaluar-nos també, de veure les experiències d'èxit, de veure les fragilitats del sistema també, que hi són, evidentment, i per tant a partir d'aquí analitzar el que s'està fent per planificar el que hem de fer. I mireu, jo crec que la importància d'aquestes jornades, a ningú se li escapa, és per la importància dels debats que afronten els parcs naturals i en concret el Parc Natural de la Serra de Collserola. I dic intencionadament el Parc Natural de la Serra de Collserola, perquè molt sovint fem el debat de com ha de ser, què ha de ser. Lògicament és un parc natural diferent dels del nostre país. És un parc que alguns el veuen més com un parc urbà, però és un parc natural. I per això a les primeres sessions que fem aquest matí és per parlar de la biodiversitat. És per parlar d'en quin moment, a nivell biològic, a nivell sistèmic, podríem dir, tenim el Parc Natural de la Serra de Collserola. La pandèmia va portar moltes coses negatives. Una de les positives, que si no les gestionem, i aquest el debat que genera, és que pot ser negativa també, és que en els veïns i veïnes dels nostres municipis
se'ns va obrir un ventall, segurament una obligació inicialment, de descobrir els nostres entorns més immediats. I sabem, perquè això ho parlem als òrgans de gestió del Parc Natural de la Serra de Collserola, el creixement exponencial d'usos del nostre parc en l'any 2021 va ser un increment molt important, pràcticament de 5,2 milions d'usuaris, d'una tendència que ja venia molt creixent a passar a 6,2 milions d'usuaris en el 2021. Això obliga inexorablement a una reflexió, obliga a veure com es gestiona aquest parc, que nosaltres des del Parc Natural, i ara em faig referència al director general també, sempre l'hem volgut fer extensiva al debat que ha de tenir aquest país sobre la gestió dels parcs naturals, en conjunt. En més d'una ocasió hem dit que el debat no serviria de res si féssim una regulació, una pedagogia, unes normes específiques pel Parc Natural de la Serra de Collserola que mínimament no es compartissin amb la resta de parcs naturals, perquè llavors el problema només es traslladaria, no es resoldria. I segurament hem de fer aquesta pedagogia, però també hem de donar el valor que tenen aquests parcs naturals i, per tant, el valor que tenen des de la perspectiva que, insisteixo, no poden ser parcs urbans. Sabem que el límit és fràgil, sabem que si estem debatent aquesta qüestió és perquè venim d'anys d'èxit, i jo aquí vull fer un segon agraïment, que és a tots els que han lluitat pel Parc Natural de la Serra de Collserola. A vegades hi ha qui diu que és un miracle que dins de l'àrea metropolitana, que acull el 50% de la població del país, el 50% de la població del país, quan té el 5% del territori, hi ha realitats naturals que són un miracle. Els parcs fluvials, el sistema de costes o el que seria la Serra Marina i el Parc Natural de la Serra de Collserola. No és un miracle. S'ha produït amb els seus inconvenients i les seves avantatges per una acció determinada, diguéssim, per una voluntat política d'un conjunt d'administracions i per una empenta també de la societat. Aquesta unió, sostinguda i mantinguda al llarg dels 40 anys, podríem dir, és el que ha mantingut el que ha mantingut. I jo crec que ara, quan després ha vingut la Covid, hem tingut espais on la gent ha descobert que l'àrea metropolitana, i perdoneu l'obvietat, però no són només centres urbans de turisme i polígons industrials, sinó que també hi ha un espai ric d'espais naturals d'una gran diversitat i que, insisteixo, no són parcs urbans, són espais naturals i protegits. En aquest sentit, sabem també que des de la pròpia naturalesa, i entenc que això també es formarà part del debat, doncs la pròpia naturalesa ofereix reptes. Un altre tema dels debats, i sé que hi ha una ponència al respecte, és com afrontem el sobrenombre de porcs senglars en el Parc Natural de la Serra de Collserola i el que això comporta. I sabem que hi ha reptes que venen, com és el canvi climàtic. I per això la xerrada d'aquesta tarda, a l'entorn també de com el canvi climàtic està afectant a la Serra de Collserola. Això ho vèiem, i amb això acabaria, ho vèiem fa 2 setmanes, també quan fèiem aquesta reunió de preservació d'espais naturals, del dispositiu de seguretat de l'estiu, com també vèiem que el canvi climàtic estava comportant el que deien els incendis de 6a generació i com aquests incendis no cal que siguin molt massius perquè tinguin un comportament diferent en el que segurament aquí en el parc se'ns obligarà a prendre mesures també, i en això estem treballant, de com fem possibles plans d'evacuació o no, esperant que no passi, però que si ha de passar també potser arriba un moment que el que hem de preservar és el fet de la població civil que hi ha a l'entorn del Parc Natural de la Serra de Collserola, perquè sabem que aquesta és l'altra particularitat del parc. És un espai amb una certa població en el seu interior, doncs que en cas d'una emergència el primer que hem de fer també és tenir en compte la preservació d'aquestes vides humanes. Escolteu, demà veureu que també hi ha jornades amb aspectes que estem treballant, com el contracte agrari, aquests debats que van sortint als mitjans, com la possibilitat de pastures i ramats per tal de fer també més prevenció de les franges de seguretat, de la preservació del parc, etc. Per tant, jornades molt interessants, insisteixo,
que siguin molt profitoses. Gràcies a tots per creure-hi i per fer un espai a les vostres agendes per participar en aquestes jornades. Em deia el gerent que, a més, s'estan gravant. Si algú no té oportunitat de quedar-se en tota la jornada, estaran disponibles perquè després tothom puguem consultar-la. Jo miraré de ser al màxim. Malauradament l'agenda no fa que pugui estar els 2 dies, però estaré aquest matí i demà tornaré a venir. Per tant, moltíssimes gràcies, insisteixo, gràcies a tots vosaltres, gràcies al personal de la casa i moltes gràcies al director general, que també ens convida avui a aquesta inauguració, i li cedeixo la paraula. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies, vicepresident, gerent, ponents i companys del sector, equip tècnic de consorci del Parc Natural del Consorci del Parc. Primer de tot, agrair-vos a tots la presència avui aquí. 30 anys de recerca no són pocs, i 30 anys de recerca donen per molt. Collserola és un parc especial per les singularitats que plantejava el vicepresident, perquè tenim un espai densament poblat, perquè tenim una tradició, els vallesos, la del barcelonès, la de totes les comarques que estan al seu voltant, de veure les muntanyes, el massís de Collserola, com un element icònic, no només des de la preservació de la biodiversitat, sinó també i especialment des del paisatge. I tenim aquesta singularitat també d'un espai que ha tingut una interrelació molt forta entre l'espècie humana i la natura. Catalunya és terra de relació entre espècie humana, entre natura, i especialment és terra que aquesta relació afavoreixi la conservació de la biodiversitat. Som un dels espais amb més biodiversitat d'Europa, i això ho som també perquè hi ha un model de gestió que ha afavorit la conservació de la biodiversitat. Hi ha una orografia molt variada que ajuda a que hi hagi molts hàbitats, i també som un país molt divers pel que fa a cultura i a gestió del territori. Això ens permet tenir un mosaic molt ampli i ric en biodiversitat. El fet que la puguem estudiar posa també de relleu que aquests espais puguem analitzar com evolucionen amb el temps respecte al seu estat de conservació. I per això, celebrar que fa 30 anys que analitzem aquesta qüestió aquí, a Collserola, ens ajuda també a entendre molt millor que puguem fer una gestió adaptada a l'evolució que anem veient en el temps. Jo vull agrair primer, en aquest cas, a tots aquells que heu fet el seguiment. El Catalan Butterfly Monitoring Scheme, els diferents projectes de seguiment que aneu donant a terme a nivell de ratpenats, a nivell d'hàbitats. Jo crec que és importantíssim que aquests seguiments que s'han anat fent molts cops de forma altruista o aportant moltes més hores d'aquelles per les quals estan remunerats els tècnics, acaben generant una informació de molt valor. De molt valor no només per aquí, sinó pel conjunt de Catalunya. Bé, ha parlat el vicepresident de la necessitat de plantejar aquest parc des d'una visió de gestió forestal, i crec que és importantíssim entendre que aquest parc és eminentment forestal. Té alguns cursos fluvials especialment intermitents, però aquesta vessant forestal l'hem de gestionar, i l'hem de gestionar no des del punt de vista únicament de l'emergència, sinó també des del punt de vista de la gestió, des d'una gestió que afavoreixi la conservació de la biodiversitat alhora que impulsa una activitat econòmica i fa prevenció d'incendis. Aquesta gestió, aquest enfocament multisistèmic, és l'enfocament que crec que hem de tenir com a país. Un enfocament que fixa població als àmbits rurals, que ajuda a impulsar economies lligades a la conservació de la biodiversitat i que ajuda a que puguem fer front a la gran problemàtica que tenim de pèrdua de biodiversitat, que, com sabeu, en els darrers 20 anys hem perdut un 25% de la biodiversitat, i que hem de revertir per poder assegurar la vida de les generacions futures. A part d'això, vull posar de relleu la gran importància que aquesta recerca no es quedi únicament en un calaix. La recerca s'ha de compartir.
i especialment en biodiversitat. Davant de problemàtiques complexes com és la pèrdua de biodiversitat, hem d'assumir respostes coordinades i gestionades des d'un enfoc global. Per això, en breu, presentarem l'Observatori de la Biodiversitat. L'Observatori de la Biodiversitat vol ser el canal de sortida de coordinació entre els centres de recerca, formals i no formals, les entitats que treballen en fent seguiments, però també del mateix departament i d'altres departaments de la Generalitat en matèria de biodiversitat. I és un projecte conjunt, un paraigües que volem enfocar des de la visió del treball col·laboratiu i de la compartició de la informació per generar coneixement transversal, que puguem compartir entre tots i que puguem definir entre tots, amb aquesta intel·ligència col·lectiva, la conservació de la biodiversitat al nostre país, com evoluciona i quines accions fan que aquesta sigui millor o pitjor. També vull posar de relleu la necessitat d'augmentar en l'eficiència en la gestió dels espais naturals. Al cas de Collserola sou molt eficients i sou molt trempats ja, això és evident, però tenim un 34% del territori protegit i tot i així perdem biodiversitat. Tenim molts espais naturals protegits que tenen greus problemes de pèrdua de biodiversitat i no per l'esforç i per la capacitat dels tècnics que hi estan treballant, sinó perquè històricament hem arrastrat una gran problemàtica de dèficit de finançament. Aquesta la revertirem i l'estem revertint ja, duplicant els pressupostos de molts dels projectes de conservació de biodiversitat en espais naturals protegits, especialment en parcs, però també treballant conjuntament amb els consorcis per impulsar aquestes accions, i ho seguirem fent. Però necessitem una eina efectiva per a aquesta gestió, i per això, com ja sabeu, vam anunciar la creació de l'Agència de la Natura de Catalunya fa un parell d'anys, però ara fa pocs mesos hem anunciat l'inici d'una redacció d'uns estatuts que han de ser compartits entre tots nosaltres i, per tant, us convido a participar-hi, perquè han de ser uns estatuts forts, han de ser uns estatuts que regeixin la gestió i la conservació de la biodiversitat en el futur i que facin que l'administració de la Generalitat de Catalunya sigui eficient en aquesta tasca per aconseguir els objectius que són urgents i són cabdals per a la conservació de les nostres societats. Us agraeixo molt de nou que puguem compartir aquesta informació avui. Us incito a que ho puguem fer més enllà d'aquestes jornades en tots els canals possibles per afavorir aquest intercanvi de comunicació entre la conservació de la biodiversitat i la gestió i el policy making. Això és cabdal per a aquells que prenem decisions, però també per a aquells que feu recerca per obtenir resultats de la presa de decisions. I, per tant, us agraeixo que avui genereu, compartiu i interrelacioneu aquest coneixement per fer-lo més robust i perquè sigui part de la nostra societat i el puguem fer servir per emprendre les polítiques que necessitem per la conservació del nostre país. Moltes gràcies. Molt bé, molt agraïts. Ara començarem amb la primera xerrada del matí, que serà una xerrada molt especial per tots els que treballem al parc. Serà una xerrada on ens comunicaran, ens parlaran de tota la història que tenim, els 30 anys d'estudis, iniciats el 1988, i aquesta xerrada anirà a càrrec d'en Francesc Llimona, que ara no el veig, que és biòleg del parc, és l'alma mater de l'Estació Biològica de Can Balasc i una persona amb interessos múltiples, i una persona que va iniciar ara fa 34 anys els estudis de fauna amb el cens sistemàtic de vertebrats, les campanyes de participació, l'observació de la migració. Ens farà disfrutar i ens posarà en el camí del que ha de ser el seguiment dels pròxims 30 anys. Som-hi. Bé, bon dia. Impressioneu, Sí. Posarem l'hora.
Bé, primer de tot, moltes gràcies per la presentació, per la presència i sobretot per deixar-nos clar que després d'haver escoltat els dos vicepresidents no hi ha cap dubte que aquestes jornades van en sèrio i que realment seran útils i profitoses. I també he d'agrair als companys, les companyes, que m'han regalat el que serà més car aquests dies, que és el temps, i també l'intríngulis i amb el de cap, diguem-ne, de fer aquesta xerrada, intentar comprimir amb aquest espai tantíssimes coses que ens agradaria recordar, refrescar, compartir o explicar. Bé, jo he posat aquest mes davant del títol oficial. He de dir que la xerrada aquesta la faig jo, evidentment, però ha estat possible gràcies a moltíssima gent que després d'una manera o altra apareixeran. I, evidentment, ha de ser parlarem del futur, de fet, la sessió de demà és encara en el futur, però deixeu-me, o gairebé és obligat, que aquesta sessió sigui una mica vintage. La volia fer vintage de veritat, posant les diapos tal qual, però, bueno, millor millorar. Bé, tot això començaria a finals dels 80, posem el 87, quan es redacta el PEPCO, el Pla Especial de Protecció i Conservació dels Sistemes Naturals del Parc de Collserola, medi natural, i per un interès de l'equip gestor, en una època, situem-nos, fins i tot curiós perquè estava dirigida per un arquitecte, el Miquel Sodupe, que tenia interès en disposar d'informació, sobretot dels àmbits que desconeixia, podem entendre'ns medi natural. I que, de fet, pot semblar estrany ara, però hi havia molt pocs estudis de referència. Jo vinc del món de la central, bàsicament aquí es coneixien, o havien sortit de pràctiques, havent tingut el privilegi, diguem-ne, de viure en directe la docència i la línia de treball del professor Oriol de Bolós, fanerogàmia, i de Xavier Llimona, criptogàmia. Llavors, a nivell faunístic, hi havia molt poca cosa. Hi havia un treball de franctirador total, del José Domingo Rodríguez Tejero, que no ha pogut venir. Los tejones de Collserola, en aquella època era gairebé heroic. Va sortir la primera vegada que apareix una mica així públic, inclús es venia als quioscos de la Rambla, era aquest quadern de Barcelona, Metròpolis Mediterrània, una revista, no sé si existeix ara, però en plena època, diguem-ne, efervescent, diguem-ne, preolímpica, en la qual sí que se'ns va demanar alguns naturalistes o de diferents àmbits que parléssim d'aspectes naturals de Collserola. I era com bastant curiós. I després també aquesta primera memòria de gestió del 89, en la qual ja apareixia una mica. Bé, els objectius de manera o declaracions d'intencions, amb l'ordre que vulgueu, seria aquest omplir buits de coneixements, una frase que d'alguna manera he tonejat d'en Josep Germain, omplir aquests buits de coneixement de la biodiversitat, dels processos ecològics i, evidentment, que permetin una avaluació contínua dels sistemes naturals i que possibilitin la seva aplicació a la gestió. Sempre s'ha parlat de la recerca aplicada. Jo fa molt temps faig la tonterieta de dir aplicada o aplicable, o si més no, que sigui útil. Aplicada dona per fet. Aquí els treballs que s'han emmagatzemant, he fet la foto aquests dies a Can Balasc, amb impressora d'aquella de punts. Bé, de manera també general, i això ho passarem molt ràpid, aquests diferents tipus d'estudis i seguiments que anirem desenvolupant amb aquesta xerrada, que dona idea, diguem-ne, de la feina diària per part d'unes coses que s'han de posar en valor, és que han sigut els companys de la casa que han fet molta feina, diguem-ne. Hi ha molts seguiments, a diferència potser d'altres parcs, ha estat gent d'aquí, diguem-ne, que ha fet camp. A part, diguem-ne, quan es podien, quan teníem l'opció en una època allò somiada ara, que podia trucar, escolta, us interessa fer un treball sobre Collserola, d'això, de l'altre, mirem de treure alguns calés. I a vegades també treballs que no són ben bé estudis, sinó que és aquesta resposta a temps real de problemàtiques, de pertorbacions, d'impactes, que de vegades tenies que donar resposta inclús a la premsa, però que ho aturaven fins que poguéssim tenir com a mínim una base de criteris, de dades objectives. Bé,
tema de divulgació. Tampoc tenia massa clar, diguem-ne, el grau de nivell o d'interès, però bàsicament el que hem optat sempre, més que per catàlegs, perquè tampoc Collserola no ha estat mai, a vegades ens hem cregut i hem estat a prop, però no és una entitat de recerca, però sí que és una entitat en la qual es necessitaven les dades obtingudes de la manera més ràpida, més funcional possible, per poder tenir la informació del que ja en el principi era l'objectiu, la zonificació, les zones naturals, seminaturals, zones de tractament específic, tot el que permetés, amb la informació sobre el medi natural, de dur a terme una gestió d'un parc molt poc o molt mal entès, o difícilment entès. Evidentment parlo d'abans del 2010. I sobretot poder comparar les dades entre ambients, amb el temps, i dialogar, de vegades escridassar-se, diguem-ne, amb la gestió diària del parc. Bé, el seguiment estratificat, que anirà sortint molt, és posar, ja ho sabeu molts, és posar en mateix valor, diguem-ne, les diferents unitats de paisatge, amb aquest gradient d'estructura. Quan parlem d'hàbitats aquí no parlarem dels hàbitats Corine, de fet no existia a l'època, sinó aquestes unitats de paisatge fisionòmiques basades en l'estructura de la vegetació amb tot aquest gradient. En un moment determinat pensaven Collserola com un gran laboratori de camp, amb aquest grid, aquestes malles de diferents tipus d'atles que s'han fet, i ara no es veu un detall, però aquí havíem anat recollint fa temps punts, itineraris, parcel·les, que sí que donaven una idea que hi havia, per part sobretot d'etapes de col·laboració efervescent, amb el CREAF, per exemple, amb la UB, doncs que era bastant factible. Bé, us deia que fem aquest mostreig estratificat per obtenir aquestes dades que no són catàleg, però que ens permeten poder comparar per diferents grups els diferents ambients i preparar-nos, si és possible, si hi havia sort, repetir els seguiments i obtenir tendències temporals. La metodologia aquesta d'índex d'abundància relativa puntual o lineal, evidentment, inclús per aspectes de tipus biogràfic, estava més treballat i era més familiar en el món dels ocells, però gràcies a alguns companys que alguns no han pogut venir, com en Josep Maria Olmo, amb els ortòpters, la Marta Goula i Eva Ribas, i l'embrió previ del BMS, un company, en Segimon Rovira, doncs vam començar també a aplicar-ho amb papallones, i això ens va permetre tenir veure, posar en valor els diferents ambients del parc, això és important, per diferents grups. Per exemple, amb els ortòpters, amb la troballa fins i tot d'una espècie fins llavors poc coneguda, el saltamartí del Vallatge, Brachicrotapus trichaliferus, o en el cas de la Vivertiola cinerea, un heteròpter, un nom assassina de l'albaiatge, em sembla que és ara oficial català, i es veia que posava en valor aquests ambients. En el cas dels ocells, he posat un, podria haver posat 80. Cada espècie té una carència determinada per un tipus d'estructura de la vegetació. Però bueno, tot això ens ha permès establir aquestes tendències temporals, alguns exemples desordenats, com en un mateix ambient una espècie d'espais oberts de màquia abaixat, típica, i una espècie forestal que primer la màquia, tot això ha anat pujant, quan aquesta màquia l'han associat més amb un entorn forestal caducifoli, o una documentació a temps real de l'augment, tant en cobertura com en densitat, de l'única espècie exòtica invasora, el rossinyol del Japó, un nom fatal. El nou que li han posat ara, l'Heliotrix de bec vermell, tampoc és que sigui allò especialment comercial, però tampoc sabem si realment és perjudicial o no. Tendències temporals més evidents, en el cas dels ocells, evidentment aquest augment de les densitats relatives de les diverses espècies forestals, amb els tres ambients de bosc, sempre en funció de l'estructura i de la cobertura en vertical. Bé, un altre exemple, el cas de l'esquirol és curiós i ens deixa una mica, justament a les primeres jornades, presentàvem unes dades i un treball molt interessant de les interrelacions amb pinyes, de pi blanc. Va haver-hi una davallada i ja veieu, ara, després del 2010 i sobretot el 2012, amb el treball superdetallat que està fent el company, en Sean Cahill, doncs hem vist que realment aquesta espècie que és
simbòlica. Ara estan fent una guia del parc, flora i fauna, i doncs posem l'esquirol com a portada. Bueno, sí, però no podem dir que sigui abundant. Un altre seguiment que ens ha permès tendències temporals, no tant, diguem-ne, lineals, sinó, diria jo, que estacionals i relacionats amb un factor, que és la producció de glans i de la virosta, és el que s'ha dut a terme l'Ignasi Torre, que el tenim per aquí, el projecte SEMICE, seguiment de petits mamífers, on veiem aquests pics estacionals, evidentment a la primavera, però també aquests canvis que sí que hi ha una relació clara amb aquest factor que seria, diguem-ne, els aglans. Una altra tendència temporal coneguda, evidentment, però en aquest cas basada en dades no nostres, són les dades de captures de caça. Comparem Collserola, en província de Barcelona, ho ha ultimat, les dades últimes les ha preparat el Sean aquest cap de setmana. De fet, li hem pres aquesta diapositiva de la seva xerrada i li donem una miqueta de temps també, a més, perquè pugui superar el patiment aquest dels 5 minuts. I després l'altre gran bloc, hem parlat de seguiments a llarg termini, d'intervenció relativa, però evidentment, tot i que no era la intenció del parc, acceptar o promoure catàlegs, més que res, perquè no sabia si tindríem prou vida com a parc per acabar els catàlegs, però alguna cosa s'ha fet. Hi ha un treball dels líquens que us he de dir que l'Antonio Gómez Bolea, que a més feia la presentació, membre del Consell Científic Assessor, ens ha trucat, que no podia venir, està a l'hospital, esperem que no sigui res, i també l'actualització del catàleg de flora vascular, que mereixia una xerrada, però és que ens va arribar abans d'ahir, diguem-ne, no? Sí que us puc dir que s'han trobat 1.102 taxons, amb 877 d'espècies autòctones, i després una petita... S'ha d'acabar d'elaborar, de treballar, llàstima que ni el Llorenç Sáez ni Andreu Salvat, perdoneu, i Moisés Guardiola, doncs no hi puguin ser-hi, perquè ens explicarien els problemes que hi ha, de si són al·lòctones de Collserola, però presents a Catalunya, si n'estan naturalitzades. Bé, és molt interessant. En tot cas, tenim l'actualització, la darrera actualització darreríssima del catàleg. Hi ha altres treballs que veieu aquí. Un que em fa especial il·lusió, tampoc pot venir el... Jo estic fent una miqueta de guaplast, també els treballs que no es poden explicar, doncs, bueno, com a mínim els citem, els mencionem. Treball brutal de José Luis Romero, naturalista d'aquests que diríem de raza, que ens ha trobat en un parell d'anys més de 200 espècies d'abelles solitàries i més de 150 de vespes. Totes les fotos, ben, són seves, estan en flor. Per tant, això vol dir pol·linització, vol dir recomanacions de gestió, té tela per, diguem-ne, de que... A veure, he de dir, ja sé que això... De fet, no ho volia dir, sempre hi ha allò murmullo, però si mireu el Banc de Dades de Biodiversitat de la Generalitat, la quadrícula 10x10 UTM de Collserola, juntament a la del Montseny, és la que té el major nombre de tàxons. Abans he dit tàxons, ara dic tàxons. A veure, està clar. La conclusió, la recerca fa biodiversitat. I això, quedem-nos amb això. Bé, un altre treball, que en sí, que no l'hem posat... Hem fet moltes coses, diguem-ne, fins i tot inexplicables per nosaltres, no ens ho explicarà el Vicenç Bosch el tenim aquí, estarà al fil a zero, un treball que va més enllà del catàleg d'aquestes 48 espècies, de mol·luscs terrestres i llimacs, però que ens va permetre, ens va ajudar a què? A veure, amb aquesta estructura d'atles, diguem-ne, sistemàtica, quedava implícit que les quadrícules més perifèriques eren les que tenien més riquesa, podríem dir més biodiversitat, jo soc vell, m'agrada més dir riquesa i diversitat per més una altra cosa, però bueno, que ja ens posava en valor aquesta perifèria amenaçada, fràgil, no massa ben reconeguda. Sí que vam fer amb el Sean, de fet, amb un programari de l'àmbit del SIC, el Fragstat, una anàlisi píxel a píxel, o sigui, bàsicament la base del que seria l'índex de diversitat de Shannon, on es veia que era la perifèria on hi havia més ambients que en funció de l'escala de cada espècie convidaven, diguem-ne, a la biodiversitat. Ja em corregireu, però em corregireu a l'hora de l'esmorzar. Molta fauna, sí. He de dir que a mi, de fet, quan se'm va contractar era com a assessor faunístic, per mi era com si inventessin aquesta
Bueno, total, però és indicador, és útil. I és útil perquè en diferents casos d'estudi, diferents espècies ens donen, ens regalen informació per afrontar temes, diria que clarament de gestió o d'ecologia del paisatge, així de xulo, diguem-ne, però la veritat és així. Posarem una sèrie jo he dit miscel·lània, em recorda aquella publicació del Museu de Zoologia, miscel·lània zoològica, ara és la ABC, la ABC, amb una sèrie, diguem-ne, de mètodes o projectes i tal, que si no s'expliquen aquí potser no tindran lloc més. A veure, radioseguiment. Radioseguiment és una eina, és un Big Brother, és conèixer realment de manera objectiva, ha estat la nostra obsessió. Sempre ens deien que els biòlegs no tenim opinió, tenim dades. Quan presentem dades igual hi ha un altre que opina i se'n van en orris, però bueno, la idea és aquesta, el radioseguiment ens permet saber què fan els bitxos, què prefereixen i quins problemes tenen. S'ha fet seguiment, aquí tenim el Sean també, amb el seguiment de senglar. Vull citar, que no ha pogut venir, el José Domingo Rodríguez Teijeiro, amb aquests estudis pioners, 3 tesis doctorals, en Guillem Molina és un d'ells, una espècie superinteressant per temes d'entendre el paisatge de mosaic, per entendre la problemàtica de fragmentació, de connectivitat. Evidentment, aquí tenim l'Anna Tenés, una companya, que està seguint un eriçó que, tot i que petit i amb poca capacitat de desplaçament, ens demostrava que Collserola es quedava petit. Aquest bitxo intentava arribar al parc agrari i es va quedar estroncat en un polígon industrial de la perifèria. Vam perdre la senyal i vam trobar el bitxo mort. La geneta, també un treball de radioseguiment per part d'en David Camps, que ara està a la Generalitat, ens va donar molt de joc, ara ho veurem. El senglar, lògicament, però no només el senglar de captures, el senglar marcat, el senglar que sabíem què feia, si el traslocàvem, quan tardava en tornar, coses molt interessants en una època, ara ho veig, no sé, molt efervescent, potser tots plegats eren més joves. I la guineu, espècie generalista, però també marcada, ens explicava les problemàtiques o les opcions de fragmentació o de saltar, en aquest cas, el cercle de B30. Tot això, la veritat, ens ha ajudat moltíssim. El tema del radioseguiment, amb el tema de la geneta, ens va permetre una aproximació molt agosarada entrant en el món del planejament. A partir de les dades objectives de les seves localitzacions, vam veure, diguem-ne, quin era el seu hàbitat d'alta qualitat, aquest gradient de qualitat d'hàbitats per aquesta espècie. Ho vam creuar amb una metodologia també del Sean, que anirà sortint perquè ha estat peça clau en tots aquests anys, i ara encara més ho serà, doncs veiem que la implementació del PGM, en aquest cas, que sabíem que no es tiria endavant tal qual, però que era una bona pedra de toc, diguem-ho així, per poder fer aquest exercici. Temes, diguem-ne, que ens donen el per què ens interessa tant seguir la fauna. Un treball gairebé d'homenatge, que ens ha permès passar de l'època analògica a la digital. Comencem al 96, gràcies a en Santiago Jové, em sembla que no ha pogut venir, el bon fer de l'Alfons Raspai, una manera, i el treball, diguem-ne, que ara jo no m'atreviria a encarregar a ningú, de l'Anna Pla, en aquella època que es carregaven bateries, que, bueno, estem parlant de problemes de lumbars per fer aquesta feina, tot analògic. L'Anna Pla la tenim aquí, és secretària d'organització i també va ser la secretària fa 23 anys. El que es demostra que hi ha gent a qual no li passen els anys i altres sí. Bé, d'aquí hem passat a l'època de la digital, que ens ha permès identificar gairebé 50... Diu, bueno, per què? Doncs per moltes coses, però no totes les tenim present. En aquella època, l'única persona en la que vam intercanviar cartes era, molta il·lusió ens feia, amb un investigador indi, Prat Kumar, que feia el mateix amb tigres. Dic, bueno, a veure si ens convida a comparar. Bé, el Dani us parlarà del seguiment de rapinyaires. Bàsicament, detecció, nombre, canvis, però hi ha coses que no tindrà temps, però sí que vull fer una mica d'homenatge. Aquest és un treball que jo no vaig participar, estava una de les vegades que he estat fora de combat,
i es va, fora d'època de cria, evidentment, caracteritzar els nius i els rodals per veure què era la ubicació, l'orientació, per veure realment què requerien, què havíem de fer per protegir els rapinyeres forestals. Una cosa molt senzilla va quedar clar la importància de protegir els grans arbres, això és prosaic, és clar, en aquest cas, evidentment, pi blanc. Seguiment bioacústic. Bueno, potser una marcianada, això ens va liar gràcies a l'Eloïsa, amb l'aparició d'aquelles primeres gravadores contínues, que l'Andrea Garmendia, companya col·locant el primer que va aparèixer. Aquí està aquí pel Sean a la sala de màquines, i Andrea i Hielo, i jo amb diverses ocurrències. I això ens va permetre coses que, ostres, s'han de posar en valor. Una és la primera identificació bioacústica, amb l'R, això em coneixia bé el programari, vam poder detectar i identificar pels sons els estors en època de cria, evidentment els micros els vam col·locar abans de l'ocupació, i tenia fins i tot components de protecció a nivell de presència de furtius, realment una època molt interessant, i vam obtenir els primers índexs, ara és molt més senzill, però índexs bioacústics a través de paquets d'R, on podíem tenir els canvis de dos índexs, la relació entre so i soroll, biofonia i antropofonia, i també una aproximació a la biodiversitat o riquesa o complexitat acústica. Això ho vam poder tenir a nivell circadià, diari, a nivell setmanal, amb dues estacions diferents, amb diferents situacions diferents, i fins i tot en àmbit mensual, estacional i anual. Tenim 3 anys d'aquest seguiment plan. Anellament. He posat fotos així, diguem-ne, de bitxos, diguem-ne, que estem a Can Coi, però hi ha una característica. Aquí no fem l'anellament estricte, diguem-ne, de migració, sinó que amb els companys de l'ICO, aquí tenim el Marc, doncs el que s'obté amb aquests programes és una idea de producció. S'anella en època de cria, es comptabilitzen els joves, es repeteix a l'hivern, estacions fixes, vam començar a Can Ferriol amb el programa Constaner Foresight i ara amb el programa Sílvia, i també portem aquests 30 anys, que serà el mantra, anirem repetint. El tema de divulgació, aquesta campanya de migració, que es tractava de fer aquest caliu, diguem-ne, de crear aquesta escola de naturalistes, d'ornitòlegs, però anant més enllà. Com deia el Domingo, que no ha pogut venir, diu, los datos son buenos mientras sigues tomándolos. I en aquest cas el que hem vist és que sí, que ja podem veure aquests canvis fenològics de diverses espècies amb una relació directa amb el canvi climàtic. És interessant. I això no és... Bueno, es parlarà d'agricultura, es parlarà de paisatge, homenatge també a la gent del 92, amb l'anterior cap de servei, en Lluís Cabanyeros, en Joan Capdevila, que tampoc ha pogut venir, on vam fer el que es deia directament, amigablement, una marcianada, que era recuperar les feixes agrícoles en finques públiques sense cap interès ni ambició de que tingués una activitat agrícola com cal, però com a mínim de recuperar, mantenir, diguem, el paisatge agrícola i, des del nostre punt de vista, àrees d'alta producció. Vam fer treballs de seguiments d'insectes de la biomassa d'insectes terrestres superficials, teníem la bassa... El que ara es diria danys, per nosaltres era aprofitament per part de la fauna, fèiem les coses. Ara és el cartell tal qual està ara, encara amb el símbol de l'anterior patronat, i ens dona una idea també, com us deia, vintage. Fem aquesta seqüència molt ràpida, convé col·locar-ho amb el temps. Comencem amb aquest 87, amb aquesta redacció del PEPCO, aquest programa de projecte de desenvolupament de reserva natural de la Font Groga, l'època de la Teresa Franquesa, del Jordi Canyes, i de tants altres, on de fet hi ha el primer estudi defològic, el primer i únic estudi defològic del parc, quan apareixen aquells alfisols i aquests temes que personalment... Es va fer... També es va encarregar un estudi de gestió de la fauna, que era com inventar el terme per part de l'equip de l'UB, d'en Javier Ferrer, que d'alguna manera el meu boss històric, que d'alguna manera és el que ha donat peu a moltes de les coses que hem vist aquí.
Al 90 hi ha una època també molt interessant, aquests convenis amb el CREAF, aquest inici del SIC, aquests treballs, diguem-ne, d'àmbit forestal, i el 92 Collserola apareix com un espai d'interès natural, el PEIN, gràcies als tècnics de l'època del Departament de Medi Ambient. I passem al 98. 98, fa 24 anys, diguem-ne, les jornades. El títol ens el va proposar en Ferran, es va acceptar perquè estàvem allà amb una empanada total. Un comitè organitzador que de fet tenim aquí el Ferran, estan tots desperdigats però ens envien realment la seva adhesió i ens van permetre 2 anys després, molta feina, a publicar molt bé aquesta obra, aquesta publicació, amb 3 blocs que de fet són semblants als que tindrem aquí, amb treballs de biologia vegetal, animal, ecologia, fins i tot de gestió del territori, amb 2 ponències marc. Jo me les he rellegit aquests dies, la de l'Oriol de Bolós és emotiva, i la del Ferran, doncs quasi bé fa ràbia, perquè dius, ostres, continua sent vigent i sobretot algunes de les coses, de les recomanacions, dius, bueno, doncs refermem-les. I les conclusions igual, les conclusions, tant de bo aquestes recomanacions de la gestió les revisitem i les millorem, les implementem. I una cosa que sí que ha anat bé és aquesta importància de l'educació ambiental a Can Coll. De fet, jo havia demanat que no retiressin les companyes de Can Coll un cartell d'aquests, una pancarta, 30 anys de gestió amb dibuixos de nanos i tal, perquè es veiés que sí, que estava viu tot. Bé, també són maques, les fotos. Bé, el 2004 ens traslladem a Can Balasc d'una manera curiosa i comencem a fer moltes coses, centralitza, es publica aquesta guia de natura, gràcies sobretot a la feinada del Fons Raspai. Can Balasc fem moltes coses. I el 2008, en el 2006 entrem a Natura 2000, el Pau Sánchez de la Maza ens explicarà el títol encertat, reptes i oportunitats. El 2008 es fa una jornada d'un dia, però sí, que el títol és brillant, Collserola més enllà del bosc, on vam demanar si els investigadors que havien treballat en ambients oberts revalidaven l'interès que ens havien fet notar, diguem-ne, pels diferents grups d'aquests ambients, que dirien en castellà denostados. En Josep, de la institució, en Germain, i l'Antonio Gómez Bolea, que és el company que us he dit que no podrà venir, ens ha trucat avui, esperem que es recuperi. I, bueno, per mi, ja veieu, aprofito sempre per posar-la. I és Parc Natural, 2010, es declara Parc Natural i les reserves. És un període actiu en un àmbit que la gent de l'Autònoma i del CREAF ho tenen molt més present, que és el LTER, Long Term Ecological Research. Anem de la maneta amb el CREAF, fem a Can Balasc la jornada nacional, impactant, gent de Doñana, gent de tot arreu, el món CSIC, perquè és nacional, és nosaltres una mena de bolet, però bueno, els hi va agradar molt estar a Can Balasc. Es publica el 2014 síntesi dels estudis i treballs encarregats, no els propis, va ser un treball externalitzat a l'ICTA, d'ambientals, de l'Autònoma, i és una època molt efervescent. Hi ha la parcel·la del CREAF, que demà, a veure si ens ho pot explicar una mica també el Santi, una parcel·la d'una hectàrea, que en aquells moments vam poder habilitar-la, tancar-la i posar a disposició de diferents projectes d'ecologia forestal, que encara està activa, i van venir de fet uns investigadors. I una mica aquesta idea voluntàriament atropellada, diguem-ne, de coses. Potser hem publicat poc, però tampoc era l'objectiu, era donar a conèixer, explicar aquesta manera, si voleu, diferent, podríem dir que heterodoxa, però voldríem que fos reconegut, diguem-ne, el rigor o les ganes, no només treballs faunístics, sinó treballs també de segments a llarg termini, de fragmentació, conatos d'ecologia del paisatge, una època interessant. I arribem aquí. 11 anys després s'aprova el PEMNAT, també ens ho explicaran demà amb calma, i és l'inici. Jo aquí ho deixo d'alguna manera. Alguns diran que literalment, amb l'aprovació, diguem-ne, del PEMNAT, i arribem aquí, a la jornada d'estudis. I jo em plantejo que quan aquesta xerrada, de fet, la vaig demanar jo, que consti, donar les gràcies per acceptar-me, però jo volia arribar aquí,
volia arribar a tenir oportunitat de donar les gràcies d'una manera que fos impossible de llegir-ho i de trobar les mancances que segur que n'hi ha, gent que a diferents àmbits, diferents èpoques ens han ajudat i els companys i companyes que en aquest període ens han deixat. Se m'acaba el temps, no em puc queixar, per mi, perquè tenia el meu repte. I bé, ara comencen les jornades de veritat, creiem-nos aquest eslògan de demà, encarant el futur. Anava a acabar amb la frase ja repetida, repel·lent de sempre, però ja el vicepresident executiu l'ha deixat clara, però bueno, evidentment ho he de dir. Sortim d'aquí amb l'orgull d'haver col·laborat, de poder intervenir amb la conservació i la gestió basada en els estudis, amb la recerca, amb l'esforç, amb el voluntarisme de Collserola com a parc natural, perquè Collserola no és el parc urbà 50.000 vegades més gran que el Central Park, sinó que és això, un parc natural, fràgil, petit, amenaçat, i que tots tenim la sort, el privilegi de poder contribuir de cap a peus i de peus a cap a la seva conservació. Gràcies.